que la paz no sea un deseo, sinó una realidad. Desig de que el Déu, Pare de tots, uneixi els nostres cors, perquè puguem fer una societat pacífica i pacificadora. Són algunes de les pregàries que barcelonins de diferents religions han enganxat en aquest mural. Es tracta de la celebració interreligiosa al Raval, que des de fa 15 anys reuneix musulmans, catòlics, jueus i sikhs. Representants d'aquestes quatre religions han llegit passatges dels seus llibres sagrats, en català o castellà. L'objectiu és donar a conèixer les religions majoritàries del barri i desfer mites. Aquest coneixement i aquest, sobretot, voluntat, voluntat d'apropament. Aquesta voluntat d'apropar-nos i de conèixer és el que fa que després les diferències es respectin, perquè l'important és respectar també la diferència. No volem ser tot iguals, però dins d'aquesta diferència trobar la part positiva. L'acte s'ha celebrat a la parròquia del Carme i l'organitza el grup interreligiós del Raval amb el suport de la Fundació Tot Raval, acabat amb l'encesa d'espelmes per simbolitzar la fraternitat.